Aquesta propera setmana entra a concurs l'Associació Artística En Cert de Sabadell amb l'obra T10. T10 és una producció pròpia que està dirigida per la Maria Mercè Fisa. El que has de fer és treballar més. Sí, treballar molt més. Treballar més? Sí. Tu sí que hauries de treballar. No. I no beure tant. Que tot el que guanyo tu gastes en beguda, borratxo. Oh, que jo no gasto en beguda? Però si quasi bé no ho veig. Aquesta obra, escrita per la Maria Mercè Fisa, és una obra en dos actes que simula un vagó de trens dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya que fa el trajecte diari. La primera part de l'obra, el recorregut de Sabadell a Barcelona, i la segona part surt de Barcelona per arribar a Sabadell. En cada part s'escenifiquen uns fets quotidians que han passat a la vida real. Són esquetxos de situacions viscudes de la pròpia directora i es fa referència a temes socials, culturals, racials, humorístics, etc., la qual cosa fa que l'espectador es trobi molt còmode i les situacions narrades a l'obra siguin molt properes. Mire, senyora, hágame usted el favor. No se lo diga usted a nadie de este tren. Pero creo que me voy a tirar un peo que va a retumbar todo el tren. Us esperem aquest proper diumenge al Teatre Orfeo Calallenc per veure T10, una obra molt divertida en el que surten en escena quasi bé 24 personatges.